Dimarts vespre, a Tira Tira, farem una ruta per Vinyarax. És en Menet, també m'ho acompanyarà, si trobes. Començarem l'excursió al barranc. Ja sabeu que el barranc de Vinyarax és bé d'interès cultural. Agafarem el camí vell fins a arribar a la cova de ses Eufàbies. Aquí ens aponaven, aprofitant el de Botifa. Anirem al pas d'en Querol i al pas de l'Anglès. Avui està molt bé, ser roca. Era molt. I finalment, arribarem al cim del Cornador Petit, des d'on contemplarem unes espectaculars vistes sobre el barranc de Vinyarax i la vall de Solla. Tira, tira, dimarts vespre, a IB3.